Nosaltres som una empresa familiar que va començar amb un avi a l'època de la Guerra Civil. Quan va acabar la guerra va començar a subministrar vermuts, vi i vermut a lo que és tota la província de Barcelona. Després mon pare va fer el salt a l'embotellat i des de l'última generació que sóc jo de moment i amb el vermut ens hem especialitzat a fer l'embotellat, el reserva i algunes coses noves que estem preparant també. El següent pas era com tot això que es va crear d'un inici, com ficar-ho al carrer. I el magatzem del vermut va ser un inici d'assentar tot això que havíem fet, de dir, fiquem-ho en una botiga a veure què passa, a veure com ho podem, quin feedback podem tindre d'aquests productes que estem fent. I a partir d'aquí, un esforç molt gran per poder mantenir tot el procés tradicional que té el producte en cada ampolla que hi ha de Montseta. El que hi ha és molta història inicial, sobretot amb un avi, de tot l'esforç que va fer per poder aconseguir un vermut amb la selecció dels botànics, que són flors, arrels i plantes seques, s'hidraten, es deixen macerar amb alcohol durant 5 llunes. El que pot diferenciar el Montseta entre altres elaboradors és la nostra manera de treballar, que és la manera que feia mon avi el vermut, l'hem mantingut. L'únic que fem és, hi ha processos que ells eren més manuals i nosaltres els hem anat modernitzant. Però el que és el moment clau, que és l'essència i la maceració, l'hem mantingut igual que el que feia ell. Després, un cop tenim aquesta essència, es barreja amb el vi, el sucre i el carmelo, es puja de grau fins a 15 graus amb alcohol, sempre treballem amb alcohol vínic, un cop tenim el vermut tot barrejat, ho deixem reposar un mes amb dipòsit, llavors a partir d'aquest mes ja el podem embotellar, deixar-lo reposar un altre mes i ja tenim el que seria el vermut tradicional Montseta. En el cas del reserva, un cop acabat el vermut i reposat un mes, el posem en barriques de roure, el deixem un any, més o menys, en barrica, després l'embotellem, el tornem a deixar reposar 3 mesos i ja tenim el Montseta reserva. Per nosaltres el vermut, Montseta ens agradaria que estigués a tot arreu on cuiden el vermut, on se l'estimen. L'important és que l'afició del vermut estigui viva i la gent el disfruti.